Hola, un senyor de Valladolid, des de que s'aixeca i fins que se'n va a dormir, pot viure les 24 hores del dia en tots els àmbits de la seva vida en castellà, en la seva llengua. Al forn, a l'escola, a la feina, a l'administració, a les sentències judicials, a les plataformes audiovisuals, als mitjans de comunicació, al cinema, al teatre, etc. Les 24 hores pot viure en castellà. Bé, doncs, jo el que demano per a Catalunya i els catalanoparlants és exactament el mateix, ni un dret més ni un dret menys, perquè el senyor de Valladolid té el dret, però sobretot la possibilitat d'aconseguir-ho, de poder viure plenament en la seva llengua. A Catalunya el dret el tenim més o menys reconegut, però és veritat que el paper tot ho aguanta. El que segur que no tenim és la possibilitat de poder-ho fer. Entre altres coses, perquè, per exemple, l'administració de justícia directament s'hi resisteix. Algunes empreses no ho troben necessari. Si ho demanes per TV3, ets un integrista. I si ho demanes que ho faci Siri o Alexa, que parlin en català, que és un assistent virtual, que és un robot, si demanes que parlin en català, se n'enriuen de tu. Bé, doncs, tu t'imagines que aquest senyor de Valladolid li diguessin que per dir les ordres al GPS hagués de passar-se a l'anglès? Què passaria? O que aquest mateix senyor de Valladolid, quan anés al CAP, li digués no, vostè ha d'adreçar-se en alemany al metge perquè el doctor ve d'allà i és obligació del pacient adaptar-se al doctor i no a la inversa. Bé, repeteixo, no vull tenir més drets que el senyor de Valladolid, que després et diuen supremacista. Vull exactament els mateixos. Ni un de més, però tampoc ni un de menys.